La consellera d'Agricultura i Medi Ambient, Elena Cebrián, ha expressat el seu suport a la declaració del corredor de cetacis del Mediterrani Occidental en la reunió que ha mantingut amb el conseller de Medi Ambient, Agricultura i Pesca del govern de les Illes Balears, Vicent Vidal. Cebrián ha volgut destacar la col·laboració d'ambdós governs autonòmics en matèria de medi ambient la Generalitat Valenciana i en particular la Conselleria pues estarà ahí anant de, de la mà per protegir el Mediterrani, que és una línia de treball que ja hem, des del principi estem treballant junts, tant tècnicament com políticament, en moltes línies. En primer lloc, en la declaració de Mediterrània i canvi climàtic. El conseller Balear ha explicat les actuacions respecte a la proposta sobre el corredor migratori de cetacis de la demarcació marina que agrupa els dos territoris amb aquesta iniciativa hem visitat ja el govern català, hem visitat el govern andalús i avui com aquí per treballar conjuntament amb el govern valencià en dos fronts, bàsicament. Un, la declaració del corredor de cetàcid del Mediterrani, del TEPIM, com una mesura de protecció del nostre entorn, dels nostres cetàcids, i dos, també lluitar contra les prospeccions. Creiem que hem de fer un model d'un canvi de model energètic i, per tant, no volem prospeccions per l'amenaça que signifiquen pel medi ambient i per la nostra economia, principalment pel turisme. Cebrián ha manifestat el suport de la Conselleria a la dedicació per llei del Mediterrani espanyol com a zona lliure de prospeccions petrolíferes.